lloc quan toca. Aquestes nevades, tothom ha estat al seu lloc quan tocava? Sí, miri, el problema no és si el conseller Saura el dilluns al matí era a Palma. Quan va començar a nevar a Barcelona era al despatx i en qualsevol cas estava seguint, evidentment, les incidències. Com vostè sap, ja el dia abans s'havia alertat, diguem, i el dilluns al matí es va posar també la fase en aquest cas d'emergència per part dels responsables del departament. I en qualsevol cas, jo sí que hi era. President, vostè hi era. Digui'm una cosa, després de l'episodi de les ventades, Protecció Civil ha tornat a fallar? Què és Protecció Civil? Protecció Civil alerta, però després, evidentment, Protecció Civil som una mica tots, també, ho són els ajuntaments. Tothom ha de fer unes determinades funcions. Protecció Civil no té milers de persones per fer les tasques. Si de cas el que ha de fer és posar en marxa determinats protocols, és alertar a la població i després són els serveis corresponents els que han d'actuar. Miri, jo crec que en aquest cas els serveis de la Generalitat, en línies generals, evidentment jo no dic que tot es faci sempre correctament i que no... Què hem fet malament en aquestes nevades? Perquè després parlarem dels alcaldes. Vostè diu, Protecció Civil som tots. No, Protecció Civil depèn de la Generalitat. Què hem fet malament? Sí, però Protecció Civil el que ha de fer és donar la informació de què es disposa i posar en marxa determinats protocols i després intervenen altres serveis de la Generalitat. És obvi que el netejar de neu les carreteres no les fa Protecció Civil, les fa el servei corresponent de Política Territorial i Obres Públiques. És obvi que també aquella nit qui va recórrer les carreteres per rescatar més de 1.300 persones que havien quedat atrapats en els seus vehicles van ser bàsicament els Mossos d'Esquadra i els bombers. Què és el que ha fallat aquí? Miri, el que ha fallat és en part la informació i la comunicació. Per tant, hem fallat en informació i comunicació. Sí, jo crec que és manifestament millorable. Què ha funcionat? Els serveis de la Generalitat, en línies generals, jo crec que han funcionat. Ja dic que amb alguns problemes de comunicació, amb alguns errors en el tema dels ferrocarrils, però en general, abans de 24 hores, en 24 hores les carreteres principals estaven netes, es podia circular, el transport públic, excepte un tren, que en aquest cas no era tampoc de la Generalitat, el Massanet de la Frontera funcionaven de manera correcta, sense incidències. La sanitat no va deixar de funcionar mai. Ara, hi ha altres serveis públics que no gestiona la Generalitat que, evidentment, està clar que no han funcionat. Bé, ara parlarem de les elèctriques, president, però digui'm una cosa. El dia abans de la nevada ja hi havia a la Jonquera un munt de camions aturats i amb problemes per la neu. Al Telenotícies Vespre d'aquesta casa, l'editor i el cap de Meteorologia van decidir obrir amb això i van aconseguir parlar amb el cap de Protecció Civil 7 minuts abans del Telenotícies. No vam dir, després de les ventades, que els informatius, a petició de Protecció Civil, obririen per poder donar la informació? Bé, i es va obrir donant aquesta informació i els camions que hi havia a la frontera i en altres àrees del Vallès i fins i tot a la zona de Tarragona se'ls estava retenint precisament, no era voluntat o una decisió d'ells, sinó precisament dels serveis corresponents de la Generalitat en previsió, entre altres coses, de la nevada que era previsible que caigués i dels problemes que això podia comportar per al trànsit. És obvi que els camions i qualsevol camió que tingui un accident ràpidament col·lapsa una autopista i per això es va fer i per això 24 hores després estaven obertes les grans vies de comunicació amb algun problema puntual amb els veïns francesos, certament, però pel que fa referència a les vies catalanes, tant les de l'Estat com les que gestiona la Generalitat de Catalunya, es podia transitar a totes les vies pràcticament a totes les vies de gran capacitat, excepte algunes carreteres secundàries. Que encara estaven embotellats a la nit del dilluns. La nit del dilluns, jo francament sí que estava molt preocupat. Em vaig desplaçar a la Conselleria d'Interior a última hora de la tarda, primera de la nit. Vaig assistir a una reunió al centre d'emergències, vaig calibrar realment els problemes que tindrien de subministrament elèctric, ja es veia,
I especialment el que em preocupava és que aquella nit no tinguessin desgràcies humanes, perquè hi havia molts milers de ciutadans que havien sortit amb els cotxes sense cadenes i que estaven atrapats a les carreteres. I per això es van mobilitzar més de 7.000 Mossos d'Esquadra i 1.000 bombers, entre altres coses per rescatar, com es va rescatar, a més de 1.300 persones que estaven als seus cotxes en diferents carreteres. Digui'm una cosa, per què aquest comitè de crisi, que es reuneix al vespre del dilluns, no es reuneix diumenge? S'havia reunit... Diumenge? No, s'havia reunit al matí, el propi dilluns, el mateix dilluns. De fet, si no m'equivoco, es van produir 3 o 4 reunions en el mateix dilluns, al matí, al migdia i a la tarda i a la nit. Però sabent que diumenge, que tindria molt fort temporal, no s'havia de donar instruccions a la gent que no sortissin amb els cotxes si no era imprescindible, que s'aturés l'activitat, etc. Això, que no sortissin si no era imprescindible, és una indicació que es va fer, per cert, criticada per alguns, el dilluns al matí, perquè segurament hi ha gent que pensava que aquesta nevada no tindria la dimensió que va tenir. No passa sovint, ha estat excepcional i bé, hi havia una certa desconfiança i per això segurament aquestes indicacions no van ser molt seguides. President, és de rebut que el president de la Generalitat li digui al ciutadà que paga els seus impostos al govern perquè vetlli pel seu servei públic, vostè a qui li paga el rebut de l'electricitat? No és responsabilitat seva que els ciutadans tinguin l'electricitat quan toca? La doni qui la doni, una empresa privada o una empresa pública? La meva responsabilitat és que les empreses que gestionen un servei públic estiguen a l'alçada de les circumstàncies i presten un servei i si no indemnitzin al ciutadà. Però nosaltres no gestionem Endesa. Endesa té uns propietaris que no és el govern. Una part italians, per cert. Italians i altres en borsa, diguem. Però, miri, Endesa és una empresa privada que gestiona un servei públic, però és una empresa privada, com la telefonia és també una empresa privada. Nosaltres podem ser responsables directes dels serveis que gestionem directament. I vostè té raó, les altres coses a mi em preocupen i són també de la meva responsabilitat per exigir a les empreses. Però nosaltres no teníem la informació del que estava passant. Però sí tenen una eina legislativa, que és la Llei de Garanties del Subministrament Elèctric aprovada l'any 2007, després de l'última apagada a Barcelona, que els permet saber quines inversions fan les elèctriques, inspeccionar la xarxa, saber quin període d'inversions faran per refer una xarxa, la de Girona, que estava malmesa. Què s'ha fet en tot això l'any 2008 i l'any 2009? Bé, la llei va entrar en vigor a final de l'any 2008. Pràcticament al desembre de l'any 2008 la va aprovar el Parlament, o sigui, la llei porta un any de vigència i s'està aplicant. El primer any Endesa ha presentat el seu pla d'inversions, com preveu la llei, inversions que està executant, tenen un pla per executar-lo, ja ho veurem, al final si l'executen. Tenen també en el pla d'inspecció que preveu la llei, s'han de revisar cada 3 anys totes les instal·lacions, s'està fent. Dit tot això, òbviament, en previsió de que, com vostè sap, hi ha uns expedients oberts per la Generalitat, expedients que comporten, entre altres coses, visita per part dels inspectors de totes les instal·lacions que han tingut problemes per veure si hi ha altres raons, a part de la tempesta, és a dir, que tinguin relació amb manteniment defectuós o no, i, òbviament, en funció d'això s'actuarà. Els